corrida triomfal en paracaigudes! I ara arriba en Pentàgon, que també baixa del seu avió! Ja tenim els dos contrincants al ring. Assistim a un combat molt singular. Escolti, Nakano, qui serà el guanyador de l'enfrontament? En Pentàgon és molt brillant. En Warsman té molts recursos. Warsman, aquesta vegada et guanyaré! No et tiris, Pentàgon! Que fort! Pentàgon! Pentàgon! Ho sento, però la tristesa m'ha privat de comentar la fi del combat. En Pentàgon ha perdut davant les ungles de metall d'en Warsman. El combat dels superherois acaba amb la victòria de la Unió Soviètica sobre els Estats Units. Quin home més terrible, aquest Warsman! Ell serà qui disputarà la semifinal contra en Menja Tallarines. T'admiro el valor, Menja Tallarines, d'haver vingut a lluitar tot i sabent que perdràs. Warsman arrenca les venes del xinès amb cops terribles. És vergonyós! El que fa és absolutament irregular. Warsman, no et permetré que continuïs fent el que fas. Ets indigne dels superherois! Majestat! Ah, m'escanyes! No facis ni un pas més i deixa que el combat segueixi el seu curs. Inga Warsman, arrenca-li totes les venes i acaba d'una vegada. Sembla que no pugui ser. En Menja Tallarines no té ni una sola cicatriu. Això eren les grans ferides difícils de curar? Què esperes, Warsman? Ets un robot programat per combatre. No tens cap sentiment. No coneixes la llàstima. Vinga, liquida! En Warsman comença a actuar. Es tira al damunt d'en Menja Tallarines. El xinès ha arrencat el gong per protegir-se de les urpes fatídiques. En Warsman està immobilitzat. Les urpes de cer ja no et serveixen per res, Warsman. Això ho dius tu. Què m'has d'explicar? Foradarà el gong!
Escapa't, menja tallarines! Menja tallarines! No pot ser això. Les urpes assassines d'en Warsman han acabat eliminant en menja tallarines. Però aquí, al meu voltant, tothom està profundament afectat per la manera tan brutal com han anat les coses. En Warsman es proclama vencedor. Menja tallarines! Menja tallarines! Menja tallarines! Assassí! Has matat en menja tallarines, però ja pots començar a resar. Pagaràs aquest crim odiós. Això no quedarà així. En Musculator et trencarà aquesta maleïda cuirassa en la final. Comptem tots amb vostè. Però, Musculator, què fa? És que s'equivoca, sóc la noia múscul. I sóc esteticista. Majestat! Apa, adéu. Suguru, torna de seguida! Sí? Ai! S'ha mogut! En Warsman encara viu! Mare de Déu, en Warsman somriu! Ostres, no, això sí que no! No facis aquesta ganyota! Quins lleig! Suguru? De debò que és un lluitador excepcional. Buscant en el passat d'en Musculator, ha sabut trobar un detall que l'adversari havia oblidat i utilitzar-lo per colpejar-lo terriblement. Realment és un meravellós ordinador de combat, ell sol. Té tota la raó, apreciat Terriman! En Musculator s'aixeca! Però en Warsman ha saltat camp aquí, camp allà, per sobre d'ell! No em puc moure! En aquest mateix moment, en Warsman fa servir el colze com si fos un martell picador. Un martell picador que intenta penetrar dins del seu cap, però en Musculator resisteix aquests cops mentre que un home corrent ja hauria caigut a terra. En Musculator sagna, però no es rendeix. Majestat! En Musculator es desmaia, però continua aguantant. Espavila't a fer alguna cosa, gran Musculator! És impossible, ja no pot fer res. Amb una clau, en Warsman li bloqueja els braços amb les cames i aviat estarà perdut. En Musculator cada vegada encaixa més malament els cops de l'adversari. L'estadi és un caos. Tothom es desmaia, qui més, qui menys. En Robin acaba de pujar al ring. No sabem què vol fer. Aquest atac em recorda el meu primer combat amb en Warsman. El recordo com si fos ahir. El perseguien un grup de gossos. Aquell dia va demostrar tot el geni i tota la força extraordinària que tenia. En aquella època, jo travessava les planes nevades del Gran Nord per buscar un successor.
fet servir la famosa clau del cargol per reduir l'adversari. I per això el vaig escollir. Aleshores no tenia una tècnica gaire depurada i vaig decidir entrenar-lo. Durant molts mesos el vaig fer treballar. Ara és el més fort. I no el pot guanyar ningú. En Robin és categòric. Pensa que no hi ha ningú que pugui guanyar en Warsman. Escolta, seria il·legal que no fes servir totes les possibilitats que tinc contra tu. O sigui que prepara't! Vinga, defensa't! Aquesta és una de les meves millors claus, segons diuen. La fúria que gira és pitjor que un tornado. Mirin, és la famosa clau de la fúria que gira. És la que m'agrada més! I ara anem a donar una volta junts. En Musculator s'aixeca pels aires i s'emporta l'adversari. Prepara't per aterrar! Baixa com una fletxa. I ara digue'm, com t'han quedat els ronyons trencats? Ara la famosa clau del pont. Vist la majestat! I ara s'ha acabat. S'ha acabat, està a cau. Bé, en Musculator guanya per segona vegada el combat dels superherois. Perdona, Warsman, però no puc perdre el temps. Prou, no et posis tan trist. Auxili, en Warsman ha parlat! És inútil, ho faré jo mateix. Sí, em trauré jo mateix la màscara. Mirin bé, senyores i senyors, aquí tenen la meva cara autèntica. De fet, veuen, és allò que s'anomena un home robot. Mirin, exactament en podríem dir un home robot. Un home robot? Sí, mig robot, mig home. És encreuament d'un robot i un humà. Per tant, té els poders del robot i del ser humà. Des que era molt petit, la vida per mi era un infern a causa d'aquesta petita particularitat. Ei, tu! Vés-te'n! Em van treure a menysprear, humiliar durant gairebé tota la vida. Després vaig fer lluita i vaig decidir dedicar-m'hi totalment. Ningú no es pensava que deia un robot només es fixen en la força. Aviat em vaig fer molt cèlebre i fins i tot em van anomenar lluitador mut. I un dia em van deportar a les planes del Gran Nord. Allí vaig trobar en Robin quan intentava fugir. Fins ara l'única finalitat de qualsevol combat era suprimir l'adversari. Però gràcies a vostè, Musculator, he après que lluitar significa una altra cosa. Avui m'ha ensenyat fins a quin punt pot ser una cosa meravellosa un combat de lluita. Només una cosa és important, Warsman. L'esperit. Tu has lluitat d'una manera admirable i ets digne de ser considerat un dels nostres herois més grans. Gràcies.
Magnífic. En Robin ha pujat al ring! Què deu voler? El valent Warsman. No ens sap greu haver-hi lluitat tantes vegades en perill de la vida. Warsman, demostra-li què saps fer! Encara no m'he donat a fons. Espera, aquesta me la pagaràs. No és en Warsman que vola pels aires, sinó un búfal. Ha caigut a la seva trampa. Estan igualats. És un combat terrible, una gran demostració de força extraordinària. Jo sóc més fort. Increïble! En Warsman torna a llançar en búfal pels aires! I cau aparatosament a terra. Molt bé, continua així, Warsman! En Warsman ha saltat i en búfal només ha trobat el buit. Covard! Mireu! Amb un salt magnífic, en Warsman acaba de treure les urpes de ser. Estic a punt! No ho facis, que és massa perillós! Moriràs si utilitzes les últimes forces que et queden! Espera'm! Escolta el teu amic. Queda una possibilitat. Utilitzaré tot el poder que em queda per un últim atac. Em queda la força d'1.000.000 d'homes i la velocitat multiplica aquest 1.000.000 per 2. Si aconsegueixo saltar prou amunt, multiplico la força per 2. Ja són 4! I si aconsegueixo tortedigar-me la força se'm multiplicarà 3 vegades. I 3 per 4 són 12. Soc més fort que tu. Això durarà segons, però els aprofitaré. Oh! En Warsman s'ha transformat en un enorme meteorit de foc i es tira a sobre d'en Búfal! Intentarà tocar el cor d'en Búfal! Oh! Li ha fallat, però ha aconseguit arrencar-li una de les banyes. Eren l'orgull del monstre. Has firmat la pena de mort. Qui la fa la paga, no t'ho havien dit? No ho vull veure! Quin xoc! Quina crueltat! En Warsman no pot més! És una joguina entre les mans del seu adversari! No enganxa! Quins cops! Ara vinc, Warsman! Ve directe cap aquí! En Warsman ha quedat incrustat de terra gairebé fins a la cintura. Deu haver mort. He vençut. Warsman! Has arribat per poder assistir a l'enterrament? Et deixo amb el teu amic, me'n vaig a dormir. Warsman! No m'has escoltat. Sabia que anaves a la catàstrofe. Tinc el cap d'en Mitsui, no el recuperaràs mai. No et puc veure! Oh! En Warsman ha aconseguit aixecar-se! No pot ser. Encara ets viu? Però per poca estona. Ara, Búfal, et dic que et paris! És una ordre! Ha parat! No entenc res. En Búfal ha obeït les ordres del meu fill. Què li ha passat? Warsman, no entenc res. Però encara ets viu, no? En Búfal ha pensat que ja eres mort. Oh! No vull que moris! Has cremat totes les reserves d'energia vital i tens el cos mort, però el teu exemple viurà per sempre en els nostres cors. Continuaràs famós per la bondat i generositat. T'has sacrificat per amistat i el teu nom travessarà els segles. Warsman, amic meu! Era valent. M'hauria agradat tenir-lo per amic. Portar Neptú al ring, s'haurà de canviar de tàctica. Prepara't, Warsman! Estàs llest? Pots començar a lluitar?
Sí, esperava aquest moment amb impaciència. Alerta, Gran Buto! Que vegin del que ets capaç! A l'atac! Robin, et toca a tu! Sembla que en Robin s'enfronta amb el seu company, que s'ha tornat boig de cop. Però què li agafa? Deixen en Warsman ara mateix! De debò et penses que he perdut el seny? És el moment, Warsman! Molt bé, visca! Continueu així! Sí que s'ha espavilat, aquest xicot. En Robin ha donat l'empenta necessària a en Warsman i li ha augmentat la vitalitat abans que en Neptú pogués reaccionar. En Warsman ha arribat com un llampec. En Warsman ha pogut utilitzar les urpes de ser amb tota la potència. No ens has de fer el comentari a nosaltres, espècie de dropo amb ulleres! No val la pena que us enfadeu. Us juro que això no tornarà a passar. Doncs si ets qui m'imagino, el teu orgull et farà mostrar-te tal com ets després d'aquesta ferida. T'espero. Sé que no podràs resistir el desig de venjança. Kenka! Kenka, has dit? Has rebutjat el repte que t'he fet i no em sento gens satisfet. Sé com obligar-te a lluitar. De totes maneres, ben aviat seràs l'únic adversari. En Robin ha trobat una tècnica nova. Vens o què? La paciència té un límit. Gran Buto! Mata'l de pressa. No el vull sentir més. Mata'l! A l'atac! Et sabrà greu, això. Què és això? Ho sento, tinc un cos que es pot separar en peces. La trampa ha funcionat perfectament. En Warsman és imprevisible. Ha girat la situació i en Neptú està tot afectat. Mireu com canvia la situació! Ets un superheroi inferior. A més, no em fas cap gràcia. Uah! En Neptú té més d'un trident i ho demostra. Em fas fàstic, noi. Com se'n deu haver pogut sortir amb una facilitat tan desconcertant? Però, home, de debò que no entén com ho ha fet? No, de debò, no entenc gens com s'ho ha fet. Molt bé, doncs li diré. Un alumne d'escola primària ho sabria com s'ho ha fet. Fixi's! Abans en Neptú ha arrencat la mà esquerra del Warsman. Com volia que pogués continuar l'atac en Warsman? Dimoni de l'infern! No entenc com pot continuar en l'ofici en aquestes condicions. No li bé. sembla que ja seria hora de cedir el lloc a d'altres? No ho sé! Sisplau, Warsman, aixeca't! Pobre imbècil, com vols poder lluitar amb mi si no pots ni fer servir la mà esquerra? No esperis recuperar-la! Ah! Ah! Et travessarà! Dóna-li un cop! No pot ser! 1, 2, 3! Després d'aquest cop no t'aixecaràs! Va, tu, Anna, tu ha clavat literalment l'adversari amb les punxes que té al pit! Això no és greu, al costat d'una cosa terrible que acaba de passar. No, no digui això! Vinga, vinga, prou histèria, enfrontis amb la realitat. Miri què ha passat. Déu meu, és horrible! La màscara d'en Warsman ha saltat amb l'efecte del xoc! És horrorós! Warsman! Warsman. Vas triar dur màscara per amagar la teva horrible cara, però sàpigues que quan no es té prou capacitat per lluitar en un torneig important, sempre es queda desenmascarat. Una altra màscara per la meva col·lecció personal.
Oh, quin descans! Mossega el Robin! Robin, si em dones la màscara amablement et deixaré estar, però si no ho fas... Et penses que lluitaré tot sol? Què dius? Té, de part del meu company! Ostres! Hi haurà per tothom! En Robin ha contraatacat amb molta energia! Toparan pels aires! Benvolguts telespectadors! L'arma d'en Warsman i l'ullal d'en Bulldoggy s'han trencat! Això no sol passar. Molt bé, Warsman, prepara't. Tu també. Encara et mataré més de gust. No, també. Observin! Tots dos tenen molta tècnica. Tots em diuen devorador d'homes. Rex, en Bulldoggy mossega el coll d'en Warsman. Un cop ha mossegat algú amb tanta força, ja no hi ha res a fer. Molt bé, Bulldoggy! Si es belluga, els ullals d'en Bulldoggy se li clavaran encara més. Warsman! Potser en Warsman es rendirà? Warsman, deixa'm fer-ho ara! Bulldoggy, no el deixis anar! Mata'l ja! En Bulldoggy el té ben agafat per les cames! Mirin! Mirin com en Warsman s'acosta amb Blockman que el vol ajudar! No s'ho perdin! No fa per en Warsman això de rendir-se i no intentar salvar el seu amic Robin! Ai! Si tot continua així, el mataran, però és ben segur que tornarà a lluitar, ja ho veuran! Ai! Ara és el gran Magnum! Un expert en panys qui puja al ring! Què vol fer? Vol impedir que en Warsman s'acosti amb Blockman! Tornem a jugar brut? Sigues valent, surt i lluita tu amb el gran Magnum. Encara no estic bé. Per què no hi vas tu, pare? Home, si fos menys jove... No diguin bestieses! Ja saben que els superherois de la justícia han d'obeir les regles! No han sentit el que ha dit en Robin? Sí, d'acord, ja ho sé, Mitsu. Però què vols ara, que el deixi plantat? Provaré un altre truc. El truc assassí ven de Sibèria. Ves en compte amb els altres, Blockman i Musculator. Warsman! Warsman, què fas?
Espantós! En Warsman també cau amb els dos superherois perfectes i en Robin. El combat continuarà amb els que queden de cada equip. En Blockman contra el déu de la mort, Pare Tuki. Senyores i senyors, quina manera tan tràgica de morir. Ens demostra com creuen en la justícia aquests grans lluitadors. Què fas, Warsman?